A l'època que en Xifré tenia tants diners, sempre en va tenir, sempre en va tenir. Era una època que la gent, sobretot per enveja, historiadors i gent que en realitat volia fer mal, més que res, ja dic, per enveja, entre ells va escriure una novel·la, Pedro el Negrero, que era un tal Novàs, que deixava en Xifré de negrer. Jo, com que el tema de Cuba sempre m'ha interessat, un amic meu, l'historiador de l'Havana, quan va saber que jo escrivia una novel·la sobre els negrers i els esclaus i tot això, em va enviar d'un gran historiador de l'Havana, em va enviar dos llibres explicant el sistema que m'ho feien, tant és així que ja tenia les novel·les pràcticament acabades, hi havia tant de material, que vaig tenir que refer-les, perquè, clar, no m'ho podia deixar tot el que m'havia enviat aquell senyor. I allà aquest historiador parla de molts negrers catalans, però d'en Xifré no en parla. Què volia dir això? Que si hagués sigut veritablement un negrer, aquest senyor ho hagués publicat. Que dic, parla de gent de Vilanova, gent de Canet. De Canet hi ha un gran que tenia 5.000 esclaus a les seves finques. I d'aquest no en parla. Que jo crec que en Xifré no en tenia necessitat, comprava esclaus per la seva indústria, lògicament, que li resultava la mà d'obra barata. Els tractava bé, els alimentava bé, però jo crec que, com feia la majoria que tenien esclaus, no ho feien per humanitat, ho feien perquè treballessin, perquè rendissin, no? Però en aquest cas, en Xifré, jo no en tinc notícia. I l'avi Pons, que en sabia molt, també m'ho deia. Era de la meva opinió, o jo de la seva, millor dit. Els diners que va fer en Xifré ho va fer amb càlcul, ho va fer perquè va saber aprofitar el moment d'aquella guerra entre el nord i el sud. I va aprofitar-ho també perquè, segons també es deia en aquella època, va fer un invent, perquè els vaixells aquests que us estava explicant abans, que feien la ruta de l'Havana a Arenys o a Barcelona, ell carregava aquells vaixells amb un producte que era essencial pels curtits, que era el roldó, que aquesta planta, que la buscaven pel Montnegre, pel Montseny i així, conté tanino, i el tanino és essencial pel curtit. Però quan la guerra de Napoleó aquí a Espanya, del 1808 al 16, els vaixells aquells no podien carregar aquí. Ell sempre tenia 4 o 5 vaixells llogats, o seus, aquests dos que estic dient, que feien sempre el transport del tanino de la península o de Catalunya fins a l'Havana. Però aquells anys, com que hi havia guerra, no ho va poder fer. I es deia que la seva fortuna, perquè clar, no podia fer curtits, no podia treballar a la fàbrica, i es deia que havia tingut la cert de trobar a los manglares, a l'escarrotxa d'unes arrels que van a l'aigua, que havia trobat la substitució del roldó. I per això havia continuat durant la guerra entre el nord i el sud, podent fer el curtit. Jo no sé si va ser prou o va ser suficient, però el cas és que quan va acabar la guerra, ell va tornar a enviar els barcos a Catalunya per tornar a anar al curtit. O sigui que allò va ser una cosa transitòria, perquè en realitat el que ell necessitava no era l'escarrotxa del manglar, ell necessitava era el roldó, perquè evidentment després d'acabada la guerra contra Napoleó va tornar a importar roldó. Què feia? Importava roldó cap aquí i ell enviava a Barcelona productes colonials. O sigui que feia els viatges complets. L'home més ric d'Espanya, perquè hi ha una frase que com un blasonava de que tenia molts diners, jo soy molt ric, allà tinc molt... Aquí em deien que tenien terra a l'Havana, aquests que deien que aquest té molta terra a l'Havana, en plan de broma. Però en Xifré no, en Xifré tenia molts diners. Mira, es calcula, aquí tinc la seva biografia,
El valor real a l'any 1850, com ell va entregar al xifrer, l'Hospital Xifrer, ell tenia 1 milió de reales que equivalia a 250.000 pessetes oro. En Xifrer, els seus béns es podien calcular en 30 milions de pessetes oro, que equivaldria, a l'any 59, a 500 milions de pessetes en paper d'aquella època. Avui seria incalculable. Estem parlant de mitjans del segle XX. De mitjans, perquè parlem de l'any 1959, que vol dir que aquest home era multimilionari. Els seus besnets encara viuen de les rentes del seu avantpassat. Què vol dir? Que aquell home era immensament ric. Ric. Per les circumstàncies que he dit abans. Va aprofitar la guerra entre el sud i el nord, va aprofitar que ell subministrava els curtits a tots els Estats Units, tenia l'exclusiva de tots els animals sacrificats a l'Havana durant, mira, des de l'any 1808, com Napoleó va invadir Espanya, fins al 1840. 32 anys d'exclusiva de totes les pells de l'Havana i de Santiago de Cuba. No tenia competència. És així.